PisArtsat som una empresa de recerca i desenvolupament. Portem gairebé 20 anys treballant amb l'Agència Espacial Europea i ens encarreguem de proveir serveis i aplicacions que ajuden a monitoritzar variables de canvi climàtic, com per exemple l'augment de nivell del mar, la disminució del gruix de gel a l'Antàrtida i al Pol Nord i també la quantitat d'aigua dolça que tenim disponible. El Sentinel-6 és un satèl·lit altímetre d'última generació que està dissenyat per fer mesures d'alta precisió del nivell del mar. Nosaltres treballem Sentinel-6 a nivell de processar les dades regulars que rep el satèl·lit i també en el que s'anomena el calibratge de les mesures que fa, que són els exercicis que ens permeten assegurar-nos que funciona com toca. El calibratge fins ara s'ha fet sempre utilitzant uns instruments que s'anomenen transponedors i que són molt sofisticats i complexos i només els té l'Agència Espacial Europea. Ara s'ha obert la porta a poder fer el mateix tipus de calibratges, però amb un altre tipus d'instruments, que en el nostre cas són reflectors. Aquests reflectors necessiten estar en unes condicions molt concretes per poder funcionar òptimament, i en aquest sentit va ser quan se'ns va obrir la porta de l'oportunitat de col·laborar amb l'Observatori del Montsec. En primer lloc, perquè l'Observatori del Montsec es troba en una situació privilegiada. En segon lloc, perquè es troba molt a prop de per on passa el nostre satèl·lit regularment. En tercer lloc, perquè hi ha una estació meteorològica que ens proporciona dades de temperatura i pressió. I finalment, doncs, perquè és un recinte controlat i monitoritzat per part de la gent de l'Observatori. L'Observatori del Montsec és una infraestructura gestionada per l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya que inclou equipaments de l'àmbit de la recerca en astrofísica, però també de l'observació i monitoreig de l'entorn o també tecnologies relacionades en l'espai. En aquest sentit, doncs, ofereix solucions a totes les necessitats d'equipaments que requereixin, per exemple, una connectivitat d'internet, com és, per exemple, subministrar connectivitat als pobles de Sant Esteve de la Sarga, o també simplement equipaments que requereixin un entorn vigilat i controlat i amb manteniments, com és el cas del reflector d'IsArtsat. La col·laboració amb les empreses ens interessa des del nostre àmbit, des de l'àmbit de la recerca, des de l'Institut, per promoure la transferència de coneixement que es genera amb els grups de recerca que treballen en l'Institut i promoure que aquest coneixement arribi al mercat, arribi a acabar sent un producte o servei en benefici final de la societat. En el cas de l'empresa IsArtsat, ens serveix com el que s'està fent en el Montsec com a punt d'inici del desplegament del centre de calibratge que s'ha previst que es desplegui en l'Observatori en el marc de l'estratègia New Space que està liderant la Generalitat de Catalunya. A l'abril del 2021 vam instal·lar el reflector i estem fent mesures de calibració cada 10 dies. Analitzant les dades d'aquest període, podem confirmar que estem tenint una precisió de molts pocs mil·límetres en comparació amb l'alçada del satèl·lit, que està a 1.330 quilòmetres d'altitud. Els resultats d'aquesta primera campanya ens permeten considerar que la col·laboració amb l'Observatori ha estat un èxit i que, a més, l'Observatori és un lloc ideal per al calibratge d'altímetres. De cara al futur i per enfortir encara més aquesta col·laboració, estem pensant en la instal·lació de nous equipaments per poder millorar encara més la qualitat d'aquestes dades i convertir l'Observatori en un centre de referència de calibratge de satèl·lits.